mà sense esperar res a canvi? Per què gastar el meu temps si no en trec res de profit? Per què aturar-me ara si tothom va tan ràpid? Millor afanyar-me a aparentar que així sóc feliç. Deixa que el pes del teu ego et faci caminar encorbat i així veuràs que al mig de la panxa hi tens un petit forat. Mirar-se el melic està de moda. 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 No dubtis a queixar-te del que et doni la gana. Tens dret a prioritzar la teva comoditat. Per què pensar en allò que necessiten els altres si amb la teva vida ja vas prou enfeinat? No ofenguis el narcisista, que ara està normalitzat, i al currículum que no hi falti la paraula vanitat. Mirar-se el melic està de moda. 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 Yeah.